I avui volem parlar d'un espai que a mi personalment m'encanta, que crec que s'ha convertit en un espai de cultura i d'altres esdeveniments a la ciutat de Tarragona més que necessari, i que és la Tàrraco Arena. Volem parlar sobretot també de la seva aplicació, de la seva app, que ofereix unes grans avantatges que possiblement molta gent desconeix, i crec que val la pena explicar-ho per tal de, doncs, poder anar els primers a moltes coses. Tenim amb nosaltres el Tonet Sánchez, que és el director de producció i comunicació de la Tàrraco Arena. Tonet, molt bon dia, com estàs? Hola, bon dia. Que bonica és la Tàrraco Arena, eh? Fantàstica, meravellosa. Quin espai més agradable, amb el color i amb tot el que passa allà dintre, sí, no? Que sí, i tant. En primer lloc, podríem parlar una mica del nom del canvi, no? Perquè encara hi ha molta gent que, a Tarragona sobretot, diem la TAP, però no, és Tàrraco Arena. És així. Correcte. De fet, ja a la marca ja podeu veure, no?, a tota la comunicació, que posem Tàrraco Arena, no? La idea és que volem projectar un espai a nivell internacional. De fet, el primer concert que vam tindre aquesta nova, per dir, normalitat o temporada, va ser Camilo, o sigui, un artista internacional, va ser el primer que va aterrar aquí a Tarragona. Llavors, clar, hem de pensar que ara ens està veient, pues, molta gent d'arreu del país i d'arreu del món. Llavors, clar, TAP no, o sigui, aquí a Tarragona, els tarragonins sí que ho tenim ja clar, no?, que, bueno, pues, hi ha gent que li agradarà seguir dient això, però hem de començar a pensar en gran, no?, i hem de pensar que ens veien, o sigui, ens estan veient des de tot arreu del país. Llavors, Tàrraco Arena és aquest nom que volem que la gent ens reconegui. De fet, com deies tu, a nivell internacional hi ha molts espais on es fan grans esdeveniments que porten l'arena, no?, entre cometes, sí, correcte, dins del seu nom, no? Sí. Per tant, nosaltres London, també... London U2 Arena o O2 Arena. Per tant, Tarragona ha de ser internacional i hem de començar, doncs, ja dient sobretot que és Tàrraco Arena. Jo parlava d'aquesta app, de l'aplicació, que evidentment, doncs, en el món de la telefonia, de les xarxes, dels aparells, aplicacions n'hi ha de moltes coses, però és veritat que tenir la de la Tàrraco Arena et dona molts avantatges. Podem començar a explicar una miqueta per què és guai fer-se soci, sòcia de la Tàrraco Arena i tenir aquesta aplicació, Tonet? Home, a veure, el tema d'apostar per una aplicació, lògicament, bé, amb els temps que corren, tenim moltes formes de comunicació i ara, doncs, s'afegeix una més, no?, amb la qual la Tàrraco Arena pot interactuar amb els seus socis. Llavors, l'objectiu al final és que els socis tinguin una sèrie d'avantatges amb els quals ens identifiquen i ens podem comunicar ja directament a través de l'smartphone. Hi ha moltes avantatges, pues poder tenir la comunicació abans que la resta de públic, poder accedir a el que es diuen els early bird tickets, o sigui, tickets en advance, o sigui, per adelantat respecte a la resta de clients, que potser un dia abans o hores abans, com ha sigut ara en el cas de la festa de Cap d'Any que estem començant a promocionar, els socis a través de l'aplicació han pogut accedir a tickets abans que ningú. També hi ha un accés directe quan tenim els esdeveniments per accedir directament. En definitiva, són avantatges per socis, que és molt, molt senzill, només t'has de descarregar l'app, registrar-te i ja et fas soci, o sigui que... Sí, que és molt fàcil, vaja. Molt fàcil, i a més el que apuntava el Tonet, no? És una aplicació totalment gratuïta que el que només fa és donar coses bones i positives des de la gratuïtat. Per exemple, quan compres entrades, a part, com diu el Tonet, no?, de poder accedir als primers en fer-ho, en aquesta compra hi ha tants percent de descompte, vull dir que és que al final no descarregar-se-la és... No seria normal. A nivell de... O sigui, els avantatges són diversos, i si es pensa també a nivell de descomptes, lògicament, doncs, com comentaves abans, doncs, si tens amics i vols, o família, vols anar a un concert i has de comprar 2 o 3 entrades, doncs un 10% de descompte als tiquets que compris a través de l'aplicació de Tàrraco Arena. Llavors, clar, té sentit perquè pots agafar 20-30%, o sigui que vas acumulant, clar, o sigui que al final és una entrada, al final és una entrada gratis. Exactament, sí, és allò el 2x1 pràcticament, claro. No? Tonet, evidentment, a través de l'aplicació hi ha tota la informació de tot el que va passant durant l'any a la Tàrraco Arena. Es pot veure tot allà, no? Sí, l'aplicació, quan us la descarregueu, surt la pantalla principal de la Tàrraco Arena, que és una foto espectacular, i llavors hi ha una sèrie de boletes, i en aquestes boletes d'aquí
doncs només heu d'arrastrar la boleta cap al centre i llavors accediu, no? Llavors es pot veure una mica la informació i després tens aquí, com es veu, una boleta que hi ha com un tíquet, i aquesta boleta doncs tens accés al llistat d'esdeveniments que tenim, de concerts o d'actes, el que sigui, i allà pots comprar directament. Sí, perquè moltes vegades doncs potser la gent no se n'assabenta del que passa a la Tàrraco Arena d'ara fins a uns mesos cap endavant, doncs això, a l'aplicació allà està tot el que passa a nivell musical, a nivell teatral, a nivell de congressos, esdeveniments, tot el que passa, que no sigui una cosa privada, evidentment. Correcte. Es penja aquí i es pot accedir i veure la seva informació. Sí. És que és molt fàcil i molt pràctic. És molt pràctic perquè, o sigui, estàs directament connectat amb nosaltres, o sigui, tot el que nosaltres estem fent, inclús, com he dit abans, en el moment en què nosaltres decidim i ja tenim assignat perquè surti un esdeveniment, les primeres persones que ho veuen són els nostres socis, a través de la... Llavors, ho veuen abans aquí que la resta de gent. A més, és curiós, no?, perquè jo li comentava al Tonet abans que jo em vaig fer sòcia de la Tàrraco Arena al començament de tot, i sempre penses que al final aquest tant per cent de descompte o aquestes avantatges de l'inici acabaran desapareixent perquè allò ja funciona sol. Tu parlaves del concert de Camilo i és evident que Camilo segurament faria sold out, no? I regalar un 10% de descompte al soci o sòcia, home, jo crec que és un detall molt bonic, sabent que d'entrada esgotareu entrades, però sempre hi ha aquesta deferència, no?, cap a la persona. Sí, i com hem dit abans, o sigui, fixeu-vos, o sigui, és molt fàcil. Sí. O sigui, aquí ja te surten, a veure, aquí, no? Te van sortint aquí es veu aquí, el Michael Jackson, sí, des d'aquí. Michael Jackson, tot el que tenim ara, el Miguel Ríos. Sí, que és el que primer tenim ara de tal, el Gos, el Nyenko Flow, que l'hem tret ara la setmana passada també, la Lola Índigo, la festa de Cap d'Any. O sigui, aquí podeu veure de seguida tots els esdeveniments i, com sabeu, pues simplement descarregueu-vos l'app, o sigui, ja teniu un 10%. O sigui que, vaja, no sé què espereu. Molt fàcil. L'aplicació, el nom és Tàrraco Arena, importantíssim, evidentment, descarregar-se-la per poder gaudir d'aquests avantatges, 10% de descompte en cada entrada i, a més, assabentar-se abans que ningú i poder accedir abans que ningú. I el dia del concert, a més, entrar per una porta diferent per tal, doncs, bé, de no fer cues, ni esperes, ni aquestes coses. Correcte. I, evidentment, ja que la teniu descarregada, home, doncs no la traieu, feu-li un raconet al mòbil o a la tablet, on sigui, perquè sempre clar, hi ha coses noves. Clar. O sigui, no val descarregar... A veure, que tothom és lliure de fer, però dic que no té molt de sentit, perquè si tens tots aquests beneficis, per exemple, el tema de que comentaves ara, no?, de... O sigui, quan estàs a la cua d'entrada, hi ha una cua paral·lela, que és de socis directament, llavors aquesta entrada arribes directament a porta, moltes vegades pues, fas un fast check-in, per així dir-ho, i quan arribes només has d'ensenyar l'app on que te surt l'entrada i ja directament entres. Llavors, clar, si te la desinstal·les, perds aquest benefici, llavors l'has de deixar al mòbil i ja està. Quan arriba el moment, doncs accedeixes i fas tot això. Sí. Segurament que hi ha moltes més aplicacions al mòbil que no donen tantes coses boniques com l'aplicació de la Tàrraco Arena. Per tant, deixem-la allà com una marqueta pròpia i amb els avantatges que té. Només per acabar ja, sembla, no, Tonet, que pel que ja està passant tornem una mica a la normalitat. Aquesta festa de Cap d'Any jo crec que sí que marca un abans i un després de la Covid i cap endavant de moltes coses, no? Sí, a veure, encara tenim, lògicament, una sèrie de protocols i tenim una normativa, no?, que està traient el Procicat de la Generalitat. Nosaltres l'estem seguint a rajatabla. Llavors, com bé dius, la festa de Cap d'Any ja té el seu protocol, de tal forma doncs, que hi hagi unes zones... Clar, la Tàrraco Arena és un espai molt gran, amb totes les mesures de seguretat per evitar que tinguin cap problema. O sigui, recordeu que es farà ús del carnet Covid, o sigui, que per poder accedir al recinte en una festa d'aquest tipus, lògicament, s'ha de vindre amb un codi QR que us ho podeu fer a través de La Meva Salut. Sí. Vale? Llavors, allà a la Generalitat doncs, teniu tota la informació, si teniu una pauta completa de vacunació o si feu un test de PCR, un antigen, tot això està ben especificat allà. Vale? I després, bueno, l'espai doncs, és molt gran, té una ventilació forçada, és a dir, tot això, i després tenim diferents zones separades de lo que seria la pista de ball, com especifica la normativa, i el ball ha de ser amb mascareta. O sigui que tot això està previst, ja tenim el protocol preparat,
I, bueno, i ara només esperar que arribi el moment i que podem per fi celebrar un cap d'any més o menys amb normalitat. No? Perfecte. Que bé, quina alegria. Doncs Tonet Sánchez, director de producció i comunicació de la Tàrraco Arena, avui ens ha vingut a parlar d'aquesta aplicació, d'aquesta app que té per nom Tàrraco Arena, així de fàcil, i també totes les coses que passen en aquest espai tan bonic, tot de color, i amb aquesta cúpula que ens té enamorats i enamorades. Tonet, gràcies per la feina que feu i per estar avui aquí a Ràdio Ciutat explicant-ho. Gràcies a vosaltres. Gràcies i bon dia.